Com puc saber quina plaça m'han assignat? La consulta de l'assignació de plaça de totes les convocatòries es fa a través del portal d'accés a la universitat. És important que vagis consultant les successives assignacions de places a través d'aquest portal sense esperar rebre cap notificació. Pots consultar tot el calendari de preinscripció al canal Universitats. D'acord. Llavors, si en la primera assignació m'assignen la meva segona o tercera preferència, puc esperar per veure si més endavant m'assignen la meva primera preferència? Sí, en aquest cas pots esperar a la segona assignació de places sense perdre la teva assignació actual. Si en els estudis als quals no has pogut accedir baixa la nota de tall degut a que alguns estudiants assignats no han formalitzat la matrícula, per exemple, tens possibilitat d'aconseguir millorar l'assignació i aconseguir plaça en un centre d'una preferència anterior. Has de consultar la segona assignació. És molt important que vagis consultant les successives assignacions de plaça a través del portal d'accés a la universitat. Clar, perquè posem que arriba la segona assignació i jo encara no tinc la meva primera opció. Tinc una segona, tercera, quarta... Puc esperar encara a veure si millora l'assignació? Sí, però si no vols perdre la plaça que t'hem assignat en quarta preferència, per exemple, t'has de matricular en el centre assignat i les dates indicades. Si vols continuar en el procés d'assignació de places per millorar la teva assignació, has de fer necessàriament el tràmit de continuar en el procés de reassignació de places. Aquest és un tràmit que s'obrirà en el mateix dia que es publiqui la segona assignació de places. Si no fas el tràmit, el teu procés de preinscripció haurà finalitzat i ja no podràs millorar la teva assignació. Et recomano que consultis les dates de preinscripció per tenir present les dates de tots els tràmits. Perfecte, doncs llavors posem que ja tinc una plaça. Què he de fer per matricular-me? Doncs al consultar la teva assignació de places al portal d'accés a la universitat, podràs enllaçar a la pàgina d'informació sobre la matrícula del centre universitari on t'han assignat la plaça. Recorda que has de matricular-te el dia i l'hora que estableixi el centre universitari.